Invasió del planeta culminada. Només queda un energumen per destruir. Ja deus saber que ets l'últim habitant d'aquest planeta. La meva raça superior us invairà i us destruirà. Hola. Justament ara m'enganxeu que estava llegint una mica de lectura educativa. La paraula destruirà a vegades comporta una sèrie de significats que poden ser difícils d'interpretar. En aquest cas s'està aplicant de forma violenta i abusiva. Seguim. Sóc aquí, Gamarús! Prepara't! Tècnica definitiva! Llançament de bolet extremadament ràpid, extremadament veloç i extremadament fort que m'he trobat aquest matí al sortir de casa perquè m'he hagut de banyar després de cagar! Niana, niana, nana, niana, nana. Vostès una altra vegada, Bé, ara estem tractant aquesta onomatopeia, aquest... vegem-ho de nou. Veuen? És una onomatopeia construïda per una síl·laba forta. Vegem-ho un altre cop. M'ha arribat el meu nou mòbil. És un model d'alta generació que crec que realment té moltes possibilitats i molt de futur. L'únic que... no sé obrir la caixa. Potser sí. Què tal? Mira! No pot ser! Doncs m'esfumo! Vés-te'n de la terra. Pots anar a Extremadura. Desde Extremadura, con ternura. Mua.